A Bahia Riome trobaràs tota la moda actual. I ara, fes les teues compres també per la nostra web. Troba tots els articles de forma fàcil i t'ho portem a casa. El musclo que creix a la Badia del Fangà destaca per la seva textura i gust. Això és gràcies a la qualitat de l'aigua, però també a l'esforç dels productors de la zona. Per posar en valor aquest producte, Deltebre ha organitzat les jornades gastronòmiques del musclo. Ho fa el mes de juliol, coincidint amb l'arribada de turisme, però també al moment òptim d'aquest producte. Aquesta cita culinària permet a la vegada dinamitzar el sector de comerç i la restauració. Intentar pues, donar producte, qualitat, i intentar dinamitzar aquest municipi nostre amb festivitats, també amb la gastronomia, donant suport a tots aquests restauradors que amb aquests anys de pandèmia han sofert, pues, en aquest cas, molt als seus, el que és els seus restaurants per oferir el seu producte i que ara estem aquí, és el moment pues, de disfrutar d'aquest estiu, de disfrutar de la nostra gastronomia, del nostre territori i donar valor, pues, en aquest cas, als nostres restauradors, al nostre sector primari i al nostre territori. A part de ser un atractiu turístic, gastronòmic, també és un atractiu comercial perquè fa l'atracció de persones de fora al nostre territori, fa que la gent pugui accedir a part dels restaurants, als comerços de la població. Des del consistori també demanen a les administracions superiors solucions per evitar el tancament de la Badia del Fangà que afectaria directament a la producció d'este molusc. El sector està molt castigat per una badia, la qual s'està tancant, i si de les diferents administracions pues, no els donen els recursos que s'haurien de donar, pues, la veritat és que serà complicat poder mantenir un producte de qualitat, perquè ja sabem que fa uns dies la calor, en aquest cas, les temperatures han pujat i s'han avançat i li costa molt al producte aguantar-se dins la badia. Esperem que els productors nostres puguem traure totes les tones que tenen previstes de molusc previstes per a aquest estiu. Les del musclo són una de les 7 jornades que se celebren al llarg d'aquest any 2022 al municipi. Coincidiran amb les de Deltebre Dansa, que seran les dues primeres setmanes de juliol. I un dels productes que donen contingut i donen força a les jornades gastronòmiques que des de l'Ajuntament de Deltebre, conjuntament amb l'Associació de Comerç i Turisme, organitzem cada any en diferents productes, en diferents sabors del nostre Delta, i que cada any també li fiquem novetats, i que enguany, este mes de juliol, pues, tindrà la bandera d'este producte per excel·lència com és el musclo. 16 restaurants participaran en aquestes jornades amb menús i tapes que oscil·len entre els 9 i els 45 euros.